Aquest pal de megafonia alimentat amb energia solar és una de les novetats de les platges metropolitanes de Barcelona. De moment ja funciona a Viladecans, on els banyistes també poden gaudir d'altres innovacions, com ara camps per jugar a corfbal, aparcaments per a bicicletes i una aplicació mòbil amb tota la informació de les 39 platges metropolitanes. Jo crec que l'esforç que s'està fent des de l'àrea metropolitana és aquesta marca de platges Barcelona, que tens els mateixos serveis pràcticament a tot el conjunt de platges metropolitanes, que a més li estem donant cada vegada més valor amb serveis com els que incorporem avui de les aplicacions amb les noves tecnologies i que crec que és el que també fan que facilitin més la gestió d'uns entorns que tenen 10 milions de visitants. Enguany també es recuperaran les dunes de les platges per tal de preservar l'espai natural. Gavà va ser pionera a l'Estat en la regeneració dels ecosistemes dunars i ara la iniciativa s'amplia dins del projecte europeu Operes. A Viladecans, les dunes han crescut de manera natural, però aviat es netejarà la vegetació invasora i es crearan dunes noves. Gavà va ser el municipi pioner en tot l'estat espanyol en fer servir el sistema dunar com un element constructiu i recuperar allò que per nosaltres constitueix un autèntic bé patrimoni natural. L'èxit d'aquesta platja és precisament la capacitat d'aunar aquesta conservació dels espais dunars, dels espais naturals que volteixen les platges de Viladecans amb la qualitat per l'ús ciutadà i per l'ús cívic dels espais de platja. Un altre dels aspectes clau del bon estat de les platges és la neteja. La qualitat de la sorra s'analitza en aquest laboratori amb 360 mostres recollides entre maig i setembre. És contaminació fecal, sobretot pels excrements d'ocells i de gossos. La idea de fer la neteja de les platges és perquè s'ha vist durant tots els estudis que hem fet durant aquests anys que la neteja que es fa, si una platja ha donat un resultat no òptim, al fer la neteja la setmana següent la platja està perfecta. A tocar de la platja de Viladecans també s'ha presentat el nou parc de l'Estany de la Murtra, que a partir del juliol gestionarà l'àrea metropolitana. Amb una inversió de 800.000 euros per a la seva recuperació, aquests 13.000 metres quadrats d'espai natural tenen com a principal atractiu l'observació d'aus.